un lloro, un moro i un mico i un senyor de Puerto Rico. Un senyor de Puerto Rico al balcó tenia un lloro de rica ploma i bon pico, un lloro d'escafar en oro, dels lloros que costen pico. Un vell seu, que era moro, de tatuant va rebre un mico. Amarra aquest mico al moro, al balcó que an el llora, a l'altre però del mico. Més tant i tant xerrar el lloro que un dia s'empipa el mico i amb rabió s'alè de toro l'embesteix. S'amaga el lloro i trenca la cadena al mico. Salta la gàbia del lloro, surt el lloro i pica el mico. Xisca el mico i xerra el lloro i amb les balots surt el moro i el senyor de Puerto Rico. Per què no tanca el seu lloro? Per què no amarra el seu mico? Esclamen els dos fent coro, volguent l'un agafar el lloro i l'altre estirant del mico. Cau el mico sobre el lloro. El lloro li clau el pico, reganya les dents al mico i desbarat mossega el moro i el senyor de Puerto Rico. Aquest renega del lloro, prometent matar el mico, mentre que furies el moro, provoca que l'amo del lloro hi embesteixi el lloro i el mico. Cap amunt s'enfila el lloro, cap avall s'escorre el mico, i faltant tots el decoro, agarrats queden el moro i el senyor de Puerto Rico. Ai moro si perdo el lloro, li diu el de Puerto Rico. Replica cremat el moro, pagaràs ben cal lloro, oh cristià si es perd el mico. Creix el brugit, vol el lloro i cau al carrer sobre el mico. Borrango de Puerto Rico, veient Sant Parí al Joro, altra volta sobre el mico. Es desfà com pot del moro, entra i pega un tiro al mico, però la ra i mata el lloro. Cau desmaiat, riu al moro i fuig a buscar el mico. Aixerit, retorna el moro amb el lloro mort i el mico. Auxilia el de Puerto Rico. I després li envia el lloro amb una carta pel mico, que diu «Si sons és honor, per l'atemptat contra el mico d'un cristià reclama el moro, Guardis dissecat el lloro, pagui mare a mi aquest pico. Veu això l'amo del lloro i es tira damunt del mico, mata el mico i mata el moro. I mort moro i mico i lloro fan un farcell i a Puerto Rico.